La tradicional mostra d'entitats de la Fira Avícola Rassa Prat ha celebrat aquest any la seva 21a edició, aplegant més d'una vuitantena de participants entre associacions, clubs i entitats diverses, amb els seus respectius estands expositius i activitats d'àmbits cultural, educatiu, social i esportiu. Tot plegat per donar a conèixer el teixit associatiu de la ciutat i mostrar la varietat d'activitats que es realitzen. Com a novetats d'enguany, des del Praticipa, per tal de fomentar la participació ciutadana, ha engegat un joc d'enquestes on el premi ha estat un àlbum de cromos amb tots els cartells de la Fira Avícola dels 50 anys d'història. Bueno, és la tradicional mostra d'entitats. Allà estan explicant una mica i fent exposició del que fan com a club esportiu o bé com a entitat cultural o del que sigui, no? Però sí que és veritat que aquest any el Praticipa ha sigut totalment diferent, perquè tenim un premi molt, molt especial, que és un àlbum de cromos amb els 50 cartells de la història de la Fira Avícola. A la part central de la mostra d'entitats hi ha un punt d'informació on es poden apropar els petits amb les seves famílies, s'apunten, han d'agafar una petita enquesta i han de buscar les entitats que hi participen, han de contestar unes preguntes i aquestes preguntes tenen premis. I si les contestes totes, doncs pots omplir aquest àlbum de cartells. Entre les activitats que s'han realitzat aquest cap de setmana trobem la iniciativa de la Fundació Rubricatus, que, a més de tota la representació que ha tingut a l'espai gastronòmic i al pavelló de la Fira Comercial, han realitzat el Mur dels Desitjos, on tots han estat convidats a compartir les seves voluntats en un mural realitzat amb teixits reciclats del programa de la Fundació anomenat Recosir. Bueno, pues avui és el dia 3, és el Dia Internacional de la Diversitat Intel·lectual, de la Discapacitat Intel·lectual, i hem oferit una activitat molt sensibilitzadora a les capacitats de les persones amb diversitat, però a la vegada estem treballant en la nostra línia del Recosir, no? Del que és el reaprofitament d'aquest excedent tèxtil i transformar-lo en un recurs. Ara estem treballant amb un pollastre que podeu veure, que han fet les nostres persones que treballen allà a Recosir, que són persones amb diversitat intel·lectual en un procés d'envelliment prematur, i oferim a tots els visitants de la fira que puguin escriure un desig i el penjarem al nostre pollastre o mur dels desitjos, no? Per la seva banda, les cases regionals han fet els seus espectacles durant aquesta fira per mostrar tot el folklore i l'art que treballen durant l'any, com per exemple l'actuació Fit Gypsy Dance de la Casa de Càdiz del Prat. Pues mira, ahora vamos a hacer una exhibición de Fit Gypsy Dance, que es una terapia para la gente que tiene fibromialgia, problemas de espalda, autoestima. Hacemos, ¿cómo te explico yo? O sea, es una terapia que aparte de ser buena para lo que es la salud, es buena para juntarnos, tomarnos el café con leche, la saco para arriba, para abajo y están encantadas. Pero sobre todo es terapéutico total, en todos los sentidos. Una mostra d'entitats on també s'ha donat cita a les diferents associacions veïnals, AMPAs i AFAs de la ciutat, que amb els seus estants compartits han rebut els pretencs i pretenques curiosos de les seves activitats. Bueno, pues es para darnos a conocer, aunque ya nos conoce muchísima gente del pueblo, pero bueno, pues para, digamos, extender un poco más lo que hacemos. Ha sido muy bien, bueno, estamos igual en el mismo sitio que del año pasado, muy bien ubicados aquí, todas las asociaciones, muy bien acogidas, todos prácticamente ya nos conocemos, y la verdad que muy bien. He visto menos gente que otros años quizás a visitarnos, però la veritat que més vale poc bé que molts i mal. Aquest any doncs, també fem com un aniversari perquè fa 50 anys que es va fer la primera AMPA aquí al Prat de Llobregat. I la mostra d'entitats doncs, és superguai perquè venen molta gent, podem conèixer a moltes persones, els nens venen, a més estem fent aquest CUP que posa mostra d'entitats i surt el gall, també té el logo aquest d'aquest aniversari dels 50 anys que fan les AMPAs i AFAs del Prat de Llobregat. I és que les diferents entitats han valorat molt positivament l'edició d'enguany, on majoritàriament concorden que hi ha hagut una bona resposta per part de la ciutadania en la visita dels estands. A veure, es tracta d'ensenyar la nostra entitat al poble. L'experiència ha estat molt positiva. Doncs hi ha hagut força gent que s'ha apropat al nostre stand i estem molt contents de participar-hi.
La muestra la estamos viendo muy bien. En principio lo que nosotros hacemos aquí es dar visibilidad al colectivo de personas con discapacidad. Nosotros trabajamos bastante con el ayuntamiento por el tema de la accesibilidad, de tener una ciudad accesible e inclusiva para todos. Y bueno, un poquito defender los derechos de las personas con discapacidad. Bueno, pues nosotros más o menos como cada año ofrecemos nuestro coro, ofrecemos que tenemos clases de sevillana, clases de flamenco, clases de costura, hacemos faibo. Y en fin, es lo que ofrecemos, tenemos el bar abierto también y en fin, ofrecemos esto. ¿Com valora el pollo la mostra d'entitats d'aquest any? Una mostra que també ha comptat amb l'exposició de fotografies a l'entrada del pavelló de l'agrupació fotogràfica Prat, que ha complert 40 anys.